El Consell Nacional de la Joventut de Catalunya. Som l'espai de trobada i coordinació del jovent organitzat del país. Vam néixer el 1979 i apleguem més d'una norantena d'organitzacions juvenils on hi participen més de 200.000 persones joves. El Consell està format per entitats molt diverses: polítiques, sindicats d'estudiants i de treballadors, educatives, socials i especialitzades, culturals i d'intercanvi, i els consells locals de joventut. Els nostres objectius principals són el foment de la participació, l'apoderament juvenil i defensar els drets de les persones joves. Som reconeguts per llei per l'administració i som la veu del jovent a diversos espais institucionals. El pla de treball i els posicionaments del CNJC es decideixen en els espais de participació de les entitats. El secretariat, format per persones voluntàries escollides per les entitats, amb el suport de l'equip tècnic, executa el pla de treball aprovat per les entitats. Demanem que es treballi pel foment i suport de l'associacionisme juvenil. Per això hem impulsat la xarxa d'associacions de Catalunya, la campanya Té sentit. Impulsem els consells locals de joventut. Treballem per la vertebració territorial de l'associacionisme i ens coordinem amb els consells del País Valencià i les Illes Balears. Fomentem el vot jove i reclamem que sigui des dels 16 anys. Apostem per una democràcia de qualitat i lliure de corrupció. Treballem per la implementació de mesures per disminuir l'atur juvenil i la precarietat laboral. També per unes pràctiques de qualitat i per facilitar la incorporació al món laboral. Apostem pel cooperativisme i l'economia social. Volem una escola pública de qualitat coeducativa i en català. Vetllem pel reconeixement de la tasca de l'associacionisme educatiu. Visibilitzem models alternatius d'accés i tinença de l'habitatge. Hem apostat per la creació del Fons Social d'Habitatge i per la lluita contra la pobresa energètica. Incidim per ampliar els criteris dels ajuts al lloguer. Defensem la igualtat de gènere i lluitem contra la violència masclista i les discriminacions per raons d'orientació o identitat sexual. Lluitem contra qualsevol discriminació i per la defensa dels drets humans. Afavorim la internacionalització de les entitats juvenils catalanes i apostem per unes relacions internacionals que garanteixin els drets humans i el foment de la pau. Participem per transformar. www.cnjc.cat